Avui serà un gran dia. Ja tenim aquí el dijous llarder o el dijous gras. Menjarem botifarra d'ous, coca de llardons. Amb el dijous llarder comencen les festes de Carnestoltes i el dijous llarder no té lluna. És una nit fosca, apagadota. El dijous llarder sempre cau en lluna nova, noviluni, quan la lluna no està il·luminada pel sol. De fet, tenim la lluna que la veiem per la seva cara fosca. Tenim el sol, tenim la lluna, el sol que il·lumina la lluna, però com que nosaltres estem just a l'altre costat, només veiem la part que no està il·luminada. El noviluni, la nova lluna, lluna fosca, al contrari del pleniluni, la lluna plena, que la veiem tota il·luminada. Dijous gras, tornem al dijous gras, que ens falten 46 dies per Pasqua. Antigament es celebraven també els dos dijous anteriors. Immediatament anterior era el dia de les comares i 15 dies abans el dels compares. Bàsicament eren festes amb l'objectiu de menjar. Per arribar al dimecres, que ja no es podrà menjar amb la panxa plena, que arriba la Quaresma. Els compares, els padrins, et convidaven a menjar i les comares, les padrines, el dimecres següent. Aquestes festes han desaparegut, excepte alguna festa local on encara es fa alguna cosa de reunió o sopar o homes i dones. El dijous gras dona la sortida al rei Carnestoltes, la festa amb el rei Carnestoltes, un rei que de tanta festa i tant de menjar la palma. Algunes històries diuen que el jutgen a pena de mort, per festa i menjar. Imagina com estan les coses. Però en tot cas la palma, quan la palma, la setmana que ve, en dimarts. I dimecres l'enterren i el cremen. El dimecres de cendra, el dia de l'enterrament de la sardina. El dimecres també es cremen, junt amb el rei Carnestoltes, les fulles de llorers i els palmons que l'any anterior s'havien beneït el diumenge de Rams. Amb totes aquestes cendres és quan es fa la creu al front dels creients. Antigament la creu al front només era pels pecadors de la pradera. En aquest moment, el moment que el sacerdot fa la creu en cendra al front del creient, els hi diu la frase aquella de memento uomo qui pulvis est et in pulvis reverteris, que mencionàvem també en l'anterior vídeo, que deixarem el link per aquí, l'etern aprenent. No l'has vist? Espectacular, no te'l perdis, ara és el moment, busca el link i ves-lo a mirar. Dimecres de cendra, dimecres de la següent setmana, és el primer dia de la Quaresma. Faltaran 40 dies per Setmana Santa. Com totes les tradicions religioses, quan toquen el tema de menjar, tenen un perquè fàcil d'explicar, potser no fàcil d'acceptar, però un perquè fàcil, i la religió el que fa és amagar aquesta cosa fàcil d'explicar per convertir-la en un acte de fe o una ordre divina, no? L'explicació de la 40 dies sense menjar és fàcil, després d'haver recollit tot el que la terra et dona, després d'haver matat el porc per Sant Martí, arriben festes de Nadal i mengem tot el que podem i tots aquests tiberis, escolta'm, arriba el febrer que queda poca cosa, per tant els ous barrejat amb la poca cosa de porc que ens queda per allargar-lo una miqueta, una mica estirar-ho, els llardons, és el que hi ha. Llavors, això es celebra fent un gran tiberi, que segurament s'ha anat fent gran amb els temps i abans no ho eren tants perquè era tot el que quedava, per arribar a fer el no menjar durant
40 dies, els pobres. Dic els pobres perquè hi havia una falta d'aliment i segurament n'hi havia uns quants que sí que tenien la seva ració garantida gràcies a que hi havia uns quants que començaven amb aquesta gestió. 40 dies de dejuni emmirallats amb els suposats també 40 dies que Jesús va passar al desert. 40 dies màgics que també són els dies que va durar el diluvi o els 40 dies que va passar amb Moisès i Elies a la muntanya. Comença la Quaresma que ve representada per aquesta vella Quaresma o senyora Quaresma o la bacallanera o sàvia Corema que diu a ses illes. Aquesta vella xeruga enfadada amb cara de pocs amics ens porta per aquest camí de 40 dies d'abstinència, penediment i dejuni. Un bacallà en una mà i una cistella de bledes en una altra i té 7 cames, una per cada setmana fins a arribar a Setmana Santa. Alguns llocs arrenquen la cama el primer dimecres, altres ho fan el divendres, molt sovint les escoles ho fan divendres, o quan s'organitzen festes de serrar cames i tot el poble allà serrant la cama de la Quaresma i aquestes doncs es fa el divendres. En tot cas, són les 7 setmanes i les 7 cames que ens porten fins a la Pasqua, on la vella Quaresma serà cremada, igual que li va passar al seu antecessor, el rei Carnestoltes, tots acaben allà mateix. Però anem a la part divertida, perquè comença el Carnestoltes i tindrem una setmana de festa xerinola, aquest any una festa local o comarcal, fins a les 10 de la nit amb mascareta, en grups de 6 persones com els Power Rangers. Farem el que podrem. Però en tot cas, per dijous llarder, botifarra, menjaré. Per dijous gras, botifarra fins al nas. Espero que t'hagi interessat. Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me. Recorda, somriure és gratuït. Si t'ha agradat, ja ho saps, fes un m'agrada aquí sota. Si encara no t'has subscrit al meu canal i no et vols perdre el següent vídeo a l'altre costat, m'encantarà rebre els teus comentaris aquí sota mateix o a través del blog. No dubtis en compartir-ho, així hi haurà més persones que veuran aquest vídeo i jo estaré més content. Com sempre, totes les novetats a bartu.cat. A reveure!